donem tot el suport des d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa a l'actuació de tota la gent de Breda que està aquí davant de la delegació del govern per exigir el que és seu, no? Els drets sanitaris, els drets sobre la salut, que el govern de Convergència els hi està retirant a través del tancament dels CAPs i de la disminució del servei, no? Reivindicacions com aquestes, mobilitzacions com aquestes, són les que necessitem per tal de que s'eviti d'una vegada per totes la brutalitat de que actua el govern de Convergència envers els drets sanitaris.